fer una suma de vectors de diferent direcció, sí? Llavors m'imagino, per exemple, que tinc aquestes 4 forces, aquestes dues forces, perdó, una de 4 newtons, li direm força 1, l'altra de 5 newtons, li direm força 2. A l'hora de dibuixar això, he de fer 5 centímetres, 4 centímetres, d'acord? Fèiem la regla del paral·lelogram. Com es feia això? Fent paral·leles, com diu la paraula. Per tant, en el punt on he acabat una força, faig una paral·lela d'aquesta. Si aquesta mesura 5 centímetres, faig una de 5 centímetres aquí amunt. I ara hauria de fer una paral·lela d'aquí que coincideix amb la unió de les dues fletxes. La força total és la diagonal on es troben aquestes dues paral·leles. I això hauria de mesurar-ho amb el regle i els centímetres que em donessin serien els newtons. Si ara fem una resta gràfica en diferent direcció, imaginem que tornem a tenir les mateixes forces. Hem dibuixat una de 4 newtons, 4 centímetres, i l'altra de 5 newtons, 5 centímetres. Recordem, com hem fet sempre, que per tenir la força total he de fer final menys inicial. Llavors, si inicialment vull força 1 menys força 2, vol dir que la final és la força 1 i la inicial és la força 2. Per tant, com faig aquesta resta? Primer de tot, uneixo els dos punts de fletxa. Llavors, si ens imaginem una fletxa, prenem que això és el final de la fletxa i això és l'inici de la fletxa. Per tant, al final de la meva fletxa, perquè ara he de decidir si va cap aquí o va cap aquí, al final serà a la força que m'indiqui que és la final. En aquest cas tinc que la final és F1. Com F1 és aquesta, al final és aquest. Per tant, la força total és aquesta. De quants newtons? Mesuro els centímetres i ho tinc. Ara imaginem que tinc el mateix, però ara és força 2 menys força 1. En aquest cas, tinc que la final és la força 2 i la inicial és la força 1. Per tant, quan uneixi aquí de nou, al final de la fletxa el poso a la força 2. Si analitzem, tenim que la força total de F1 menys F2 i F2 menys F1 tenen el mateix mòdul, perquè mesura el mateix, tenen la mateixa direcció, perquè la línia imaginària és la mateixa, diferent sentit, perquè una va cap allà i l'altra va cap a baix, i diferent punt d'origen. Aquí l'origen està aquí i aquí l'origen està aquí. Sí?